Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc Amui Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto una altra teoria absurda de les meves, que avui tractarà sobre la veritable història de la Monet i la seva veritable mare biològica, la Snow Queen, anomenada aquí a Catalunya com la reina de les neus. Dit tot això, comencem! La Snow Queen es va casar amb un humà i va tindre a la Monet. Desgraciadament, la Snow Queen va morir al principi de la Grand Line, en el Going Merry, a mans de l'Snow Masan, que feia equip amb en Ruffy. La Monet es va assabentar d'això i es va menjar la fruita del diable de la neu, ja que havia llegit el llibre de les fruites del diable i va voler aconseguir i menjar-se aquella fruita en honor a la seva difunta i estimada mare. Així, amb aquest poder, podria venjar i matar els assassins de la seva mare, en Ruffy i l'Snow Masan. Bé, aquest últim no, perquè moriria poc després que la Snow Queen. Malauradament, a Punk Hazard, la Monet va ser derrotada per en Zoro i assassinada accidentalment per en Caesar. Dit tot això, ja hauria explicat la teoria d'avui. Ha sigut curta, però clara. Com sempre, aquí en els comentaris podeu comentar-me la vostra opinió al respecte sobre què creieu sobre la veritable història, si creieu que és la veritable història de la Monet i la seva mare biològica, o altres opinions que tingueu al respecte sobre la teoria, així per fer una mica de feedback entre nosaltres. També, com sempre, aquí a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter per estar informats del canal i altres coses que penjo de One Piece. També us deixo la wiki catalana de One Piece, la pàgina web de One Piece en català, on tenen penjats els episodis que es van doblar al català, i també la pàgina on pengen el manga de One Piece al català. Dit tot això, a reveure Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!